Avui és divendres, per fi, 11 de maig. Comença l'informatiu de Telesueca. Naix un nou festival de música en sueca. El Rock on the Road Fest es va presentar el dimecres en el Saló de Plens de l'Ajuntament. Avui arranca la mostra sonora amb un concert escolar i altre de percussió. L'entrada és gratuïta. Demà dissabte es celebra la quarta edició de la Romeria a la Mare de Déu dels Desemparats. S'espera que més d'un centenar de suecans i suecanes completen caminant els més de 30 quilòmetres que separen el poble i València. Sueca acull la primera edició del Festival de Música Rock, que es celebrarà el 16 de juny. La nostra localitat es prepara per acollir el Rock on the Road Fest. Es tracta d'un innovador festival de música que, segons anuncien els seus promotors, reunirà les millors bandes, les de raça, les que no tenen por a fer soroll, les que salvaran el rock and roll. El regidor de festes, Pau Rossinyol, acompanyat per Germán Escudero i Sergi Perdeño, tots dos de l'equip organitzador, han presentat este dimecres en roda de premsa l'esdeveniment que tindrà lloc el dissabte 16 de juny al recinte de Fester i que aposta pel so més enèrgic i les posades en escena més enceses del panorama nacional. Perquè és totalment diferent a lo que n'hi ha a dia d'avui en la comunitat valenciana. I diré, oi, això per què? Pues perquè és un festival que ja no és un festival de música en si perquè sí, sinó perquè és un festival on aglutina ja a gent major i menuda. És familiar, bàsicament. I també, una cosa a destacar, també, és que este festival també li dona, que és una cosa que a mi m'agrada, igual com en l'Espiga Rock, li dona cap a artistes valencians, que és l'important, encara que canten en anglès o en castellà, l'important és que hi ha artistes valencians així i se tenen que potenciar, i crec que és una aposta bona per a que aquestes persones i aquestes bandes pues, s'isquen i se donen a conèixer en el món. L'esdeveniment començarà a partir de les 10 del matí amb una matinal per a públic familiar, inspirada en la ruta 66 americana. Al mateix recinte firal hi haurà exhibició de cotxes clàssics, motos i camions customitzats. I per descomptat, música en directe. L'entrada serà lliure i pretenen atraure públic tant jove com adult perquè gaudissin de l'ambient i donar a conèixer al mateix temps la població. El festival continuarà per la vesprada a partir de les 6:30 amb les actuacions de 5 bandes de rock valencianes. Pues, Rock on the Road es va preparar com un festival amb molta ambició, encara que comencem esplayet, però amb molta ambició perquè volem encarar-lo sobretot a nivell internacional en el temps, d'acord? Que és espectacular. Entonces, comencem enguany un poquet a remolc de lo que ja s'està fent a l'Espiga Rock, que per nosaltres és un bon referent a nivell sobretot d'instal·lacions i de com s'està fent a nivell de l'Ajuntament. A nosaltres ens va molt bé que això siga així. I a més, en un recinto que també ens interessava molt, i ho vam parlar, de que estigui la cosa de València, i a més en tota l'ambició del món per part del consistori de que vaig a millorar en les instal·lacions, sabem que serà així, i per nosaltres és una aposta segura respecte a aquest tema. A partir d'ahí, pues, bueno, enguany compten en 5 de les millors bandes de rock valencianes, tenen un perfil de musical increïble, parlàvem l'altre dia en una entrevista que vam fer en la COPE, de que, i ho deia Pau Montagudo, que és el cantant de Corazones Eléctricos i excantant d'Ushuaia, que, bueno, que ara han tornat també, de que no per ser valencians s'ha de denostar la qualitat que tenen, perquè fora de la comunitat valenciana estan molt ben valorats, i això pues, hem de tenir en compte de que és un fet molt, molt important i que evidentment hem de donar escenari. Tenim un llistat enorme encara de bandes ahir a l'espera que puguem en altres edicions col·locar-les. I, bueno, i a partir d'ahir pues, vam agarrar dos de les bandes més importants que n'hi ha de rock actualment en Espanya, de rock i hard rock, que és l'estil que ens agrada a nosaltres, com són Sexy Zebras, que ja és una banda més que contrastada, i Kitai, que estan pujant moltíssim ara i fa 4 dies van estar aquí en València també. El cartell està format per les bandes de rock espanyol més robustes del moment i barreja l'experiència i solidesa amb l'ímpetu dels nous grups que venen espentant fort. Les entrades per a la vesprada, al preu de 10 euros, es poden adquirir directament en la Tourist Info, ubicada en el mercat municipal, o a través de la pàgina web del festival rockontheroadfest.com.
I parlem ara d'un altre festival de música de la nostra localitat, la Mostra Sonora, que ha arrencat este matí. A les 11 ha tingut lloc en el Centre Municipal Bernat i Baldoví el primer concert de la 400a Mostra Sonora de Sueca. Ha sigut a càrrec dels portuguesos Drumming Group de percussió. Este grup endinsa els més joves en la música contemporània i converteix a la marimba en un instrument col·lectiu. Parlem ara de la romeria a la Mare de Déu dels Desemparats, que este dissabte eixirà de Sueca per anar cap a València. Serà el 6è any consecutiu. Amb motiu de la festivitat de la Mare de Déu dels Desemparats i per 6è any consecutiu, un grup de suecans i suecanes participaran demà dissabte en la romeria a València, repetint així una experiència molt gratificant per a moltes persones. Els peregrins es reuniran per a l'eixida a la sala de la Vesprada en l'església de la Verge de Sales, on es celebrarà una missa en la que es donarà la benedicció del peregrí. Després, tot just, eixiran cap a Sollana, on arribaran aproximadament a les 10 per a sopar i descansar una mica. A la mitjanit es reprendrà el camí cap a Silla, on es calcula s'arribarà a la 1:30 de la matinada i tornaran a descansar. L'última tirada serà ja de Silla a València, fent una xicoteta parada en Benetússer. L'arribada serà a la plaça de la Verge, on a les 8 del matí es celebrarà la missa d'infants, una cerimònia emotiva on queda palesa l'estima que molts valencians i valencianes li tenen a la Verge dels Desemparats. En la missa d'infants es podrà gaudir també de les veus angelicals dels xiquets de l'Escola Mia. Les persones participants han de tindre en compte la seva preparació física per a poder fer la romeria nocturna. El retorn a Sueca serà en tren de Rodalies. Continuem ara amb l'agenda cultural per al cap de setmana. Esta vesprada, a les 5, tindrà lloc un berenar solidari en el Col·legi Unió Cristiana. Els beneficis seran destinats a APASU, l'Associació de Pares d'Autisme de Sueca. També avui divendres, a les 8 de la vesprada, en la Biblioteca Municipal es presenta el llibre El document del mes 2011-2017, que recull els documents donats a conèixer per l'Arxiu Municipal. Com hem dit abans, avui arranca la Mostra Sonora. A les 8, en el Centre Municipal Bernat i Baldoví, es pot gaudir del concert de percussió del solista Miquel Bernat. Demà, a les 6 de la vesprada, en l'Espai Fuster, tindrà lloc un concert a càrrec del quarteto Nel Cuor. I en acabar, este concert hi haurà altre en el Centre Municipal Bernat i Baldoví de la formació portuguesa Drumming Group de percussió. El diumenge continuarem amb la programació de la Mostra Sonora. A les 12:30 del migdia, en l'Espai Fuster, es podrà veure l'actuació del trio Feedback. I per la vesprada del diumenge hi haurà un concert més. A les 8, en el Centre Municipal Bernat i Baldoví, actuarà Silvo Berri, Xistu, El Cartea i solistes valencians. L'entrada serà lliure durant tota la Mostra Sonora. I acabem l'informatiu d'avui amb l'oratge. Avui direm adeu a les tronades amb un dia assolellat i prou més calorós. Les temperatures pujaran al centre i per l'interior, on de nou quedaran pròximes dels 30 graus. I un poc més baixes a la costa, on la brisa pararà l'accés del mercuri dels termòmetres a migdia. Demà dissabte, la probabilitat de pluges serà major pel nord. On de vesprada, el cel quedarà cobert i es registraran ruixats i pot ser alguna tronada. Al centre i al sud també tindrem el cel més cobert de vesprada, però serà molt difícil que arribi a ploure. Atenció al ponent, perquè en les comarques centrals i en punts de la costa portarà les temperatures a valors superiors als 30 graus. La nit de dissabte a diumenge, el vent bufarà de mestral, deixant l'ambient més fresc, deixant les temperatures en valors més normals el diumenge. Fins ací la informació local.
El dilluns tornarem ja amb el nostre company Julián Sáez. Adéu.